Què va passar el 27 de desembre en el Centre Jove de Xirivella? Es va fer una marató de videojocs. El cartell que anunciava l'activitat tenia dues imatges del Fortnite i del FIFA. Sorprèn des d'un poble que se reivindica feminista i que vol impregnar tot el seu funcionament i totes les seues activitats d'un caràcter igualitari, que els dos cartells representaren a dos machos alfa tant del FIFA com del Fortnite. I sorprèn a més perquè el FIFA ja fa anys que té seleccions femenines en la seva composició del videojoc. I sorprèn també perquè el Fortnite és un dels videojocs que més personatges femenins té i a més un dels videojocs més jugats per dones. En aquest sentit, el que li demanem i per lo que anem a treballar durant aquesta legislatura és per anar impregnant cadascuna de les activitats que se fan de l'Ajuntament des d'una perspectiva feminista, que la igualtat no siga una cosa puntual del 8 de març o del 25 de novembre, sinó que siga una cosa que afecta a totes les accions i a totes les activitats. Perquè en aquest cas concret del Centre Jove, el passar-ho bé, el disfrutar dels videojocs no està renyit en poder fer una activitat més igualitària i que incloga a totes les dones i a tots els homes. A més, des d'esta visió se podria ampliar i convidar a programadores de videojocs o a dissenyadores de videojocs per a que també contaren la seva problemàtica des de la indústria o perquè també proposaren i posaren en comú una visió diferent a la que tenim acostumats als videojocs. La proposta de compromís continua sent avancem en igualtat en Xirivella, en cadascuna de les àrees i en cadascuna de les activitats, perquè si avancem en igualtat guanyem tots i totes a Xirivella.